TV3 ha tingut accés a diversos informes en què es detallen irregularitats en algunes adjudicacions d'obres i de crèdits concedits a l'empresa municipal de Santa Coloma, Grame Park, una de les empreses investigades en l'operació Pretòria. Segons aquests documents, s'haurien fet adjudicacions milionàries sense cap projecte ni tampoc cap concurs públic, tot i l'existència d'informes desfavorables de la interventora de l'Ajuntament. Les obres d'adaptació d'aquest edifici per acollir les oficines de serveis territorials de Santa Coloma i el centre cultural situat a sota es van fer sense projecte. La contractació de l'empresa per fer els treballs es va fer sense donar-hi publicitat i sense el requisit de pública concurrència, és a dir, que es van adjudicar a dit. Ho adverteix la interventora en un informe a què ha tingut accés TV3, que qüestiona que existeixi cap circumstància que justifiqui aquesta manera de fer. Tampoc es pot afirmar que s'hagi produït una situació d'urgència a la vista de tot el procés constructiu de més de 2 anys que pogués justificar l'adjudicació de l'obra sense sotmetre-la a publicitat i a concurrència. Grame Park acaba autoritzant el pagament de 6 milions d'euros per les obres ja acabades, tot i que reconeix irregularitats i la falta d'un projecte. Cal manifestar que ja ens hagués agradat a tots que això hagués estat possible, ja que tot és molt més senzill si el projecte està redactat. La llista de divergències entre qui tenia l'obligació de fiscalitzar els moviments econòmics, l'Ajuntament i les seves empreses municipals no s'acaba aquí. L'abril del 2009, en un altre document, es desaconsella la pròrroga d'un crèdit de l'Ajuntament a Grame Park per valor de 7 milions d'euros, ja que l'empresa no acredita que el podrà tornar. L'Ajuntament aprova el crèdit igualment. A l'acte de la reunió de l'equip de govern només apareix la part de l'informe d'intervenció que afirma que el consistori no necessitava, de moment, aquells diners. Informes i contrainformes que mostren que almenys durant l'any passat es prenien decisions al marge dels informes negatius d'intervenció. Ara Grame Park està administrada judicialment i és una incògnita què passarà amb una bona part dels projectes que hi havia sobre la taula. Justament aquest matí, en un ple extraordinari, l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet ha nomenat el nou gerent de Grame Park, Òscar García Dávila. El nomenament és provisional, mentre l'empresa estigui intervinguda o fins que acabi el mandat de l'Ajuntament. Han estat els administradors judicials els que van cessar l'anterior gerent i els que han forçat ara aquest nomenament. En el ple d'avui, l'oposició ha protestat per la falta d'informació sobre el nou gerent i pel sou que tindrà, 120.000 euros anuals. Fora de l'acte oficial, l'alcaldessa Núria Parlon ha explicat que l'anterior gerent encara cobrava més de 135.000 euros l'any, gairebé el doble que ella. El del nou gerent va presentar la seva dimissió.